Un petit homenatge a l'assenyalat 8 de març, Dia de la Dona. Después de un largo tiempo pandémico, hemos vuelto a organizar la tercera duplicada de Scrabble de temática femenina en el Centre Cívic Sant Jordi, Ribera Baixa del Prat de Llobregat. 8 palabras, 8 nombres femeninos con significado en los diccionarios normativos, tanto en la lengua española como la catalana al mismo tiempo. En teoría no vale si tiene una entrada en el diccionario. Donem les gràcies a tots els participants, tant jugadors com col·laboradors, i especialment a totes les dones, les que hi són i les que ens han deixat. Gràcies a totes elles, tenim una millor societat. I una cloenda amb obsequis per a tots.